Benvinguts, avui estem a Cassà. Tenim una caseta adossada, 3 plantes, i ara ens trobem a la part del pati. En aquest cas, la propietat ho ha volgut agafar i acabar amb gres. Si es volgués, es podria habilitar com un jardí. M'ajuda a ensenyar-vos que aquí tenim la planta de cuina, menjador, bany, i a dalt les plantes de les habitacions. Hi ha una sotacoberta que després us explicaré, es pot habilitar. Ja estem a dins de casa, hem entrat per la porta, ens trobem al petit distribuïdor. Es podria separar i fer un espai més íntim si és bo. De totes maneres, aquí trobem que han optat per un espai completament diàfan. Tenim un espai de sofà molt gran, veieu la magnitud, i l'espai de taula tampoc es queda curt. Passem aleshores a la cuina independent, que veureu també que pot ser office. I per acabar-la de completar, té un espai de magatzem i de safareig, si no es volgués habilitar el del garatge, molt interessant. A més té finestra que facilita la ventilació i guanyem moltíssima llum. Aquí el sol ens acompanya durant tot el matí fins al migdia, que després ens gira. El bany en planta per no haver de pujar i baixar. Retornem a l'origen i ja podrem continuar cap a dalt. Ens trobem doncs a la planta de dalt, d'acord? A la zona de les habitacions. Ja podrem començar, tenim 4 habitacions, a part del bany en suite, un altre bany, i us explico més. Comencem doncs. Tenim una habitació molt quadradota, molt correcta. Ara mateix és l'habitació dels convidats. Aleshores passem a l'habitació en suite, que disposa de bany a l'habitació i 5 portes d'armari encastat. En aquest pis tenim gas natural a calefacció, també podríem posar aire condicionat i a instal·lació. Un bany complet per la resta de les habitacions. I les altres dues. A més, les vistes des d'aquesta part són obertes, tenim zona verda que no es pot construir i si construíssim només podríem fer a termes de casetes. Avui perquè ha plogut i tenim un dia una mica fosc, si no tot és molt lluminós i tenim una orientació sud-est per aquí i per l'altre costat sud-oest. Totes les habitacions disposen d'armaris encastats. Aprofito per explicar-vos que aquest armari es repeteix, com heu vist, en les altres plantes i està preparat per fer un ascensor si interessa. I a més, el sotacoberta, si ensenyes una miqueta la tapa, es podria habilitar i fer tota una sala al sotacoberta. Us espero per aquí, ja veiem que el garatge és molt gran, aquests 2 cotxes a part de morro i cul són molt llargs i ocupen molt d'espai. Per tant, entrarien 2 cotxes i encara tenim marge per motos, trastos, el que vulguem, i tenim l'aprofitament del racó d'on venim. Tornem a veure l'armari per ascensor. Us l'obro perquè sigueu conscients de la profunditat i que per això ja estaria preparada la cavitat de l'ascensor. D'acord? I si no, guanyem 4 armaris per més coses. Aquí tenim un espai que també podríem fer-lo servir per safareig, o per encara més magatzem i més traster. Veiem que l'entrada del garatge és molt ampla. I alhora la rampa d'accés també. I fins aquí la caseta de Cassà. Si voleu més informació o fer una visita, doncs truqueu i ens comuniquem ràpidament. Moltes gràcies, fins aviat.